formulari per demanar cita prèvia per venir a buscar els vostres documents de la Biblioteca Elisenda de Montcada i teniu també el mateix per la Biblioteca de Can Sant Joan. Funcionen igual. Bàsicament, el que heu de fer, el que teniu aquí, és informació sobre el que es podrà fer a les biblioteques de Montcada en aquesta primera fase. Fixeu-vos que només és préstec de documents a la pròpia biblioteca, preferentment amb cita prèvia, que la podeu demanar per aquest formulari, per correu electrònic o per telèfon. Retorn de documents a les bústies i servei d'informació bibliogràfica i bibliotecària, si voleu que us busquem alguna informació o que us donem informació sobre algun dels serveis de la biblioteca, sobre el carnet, sobre el e-biblio pels llibres electrònics, etc., que això ho podeu fer per correu electrònic i per telèfon. Només es podrà fer això en aquesta primera etapa. Després teniu una petita informació de com funciona el formulari. El que heu de tenir present és que sempre heu de portar el carnet de la biblioteca quan vingueu, d'acord? I que no podem fer préstec entre les dues biblioteques. Per tant, si voleu un llibre de l'Elisenda o un llibre de Can Sant Joan, haureu d'anar a cadascuna de les dues biblioteques. Aleshores, com va aquest formulari? Doncs ompliu el vostre nom. Localitzar i confirmar-vos la cita i si teniu correu electrònic, el vostre correu electrònic, perquè també us puguem confirmar la cita per correu electrònic. Després cliqueu aquí a següent i trieu el dia que voleu venir a recollir els vostres documents. Potser voleu venir el dia 2 de juny. Doncs trieu el 2 de juny, feu següent i trieu l'hora. A les 9 del matí, fixeu-vos que les hores van des de les 9 fins la 1. L'última seria a la 1 menys 10. Trieu l'hora que us interessi, d'acord? I doneu a següent. I un cop a següent, el que heu de fer és, si coneixeu el títol i l'autor del llibre que us voleu emportar, l'escriviu aquí. Primer heu de comprovar que està disponible el catàleg de les biblioteques. Cliqueu aquí sobre el catàleg, busqueu, en aquest cas havíem posat la gramàtica de la fantasia de Jani Rodari, i busqueu aquí on posa tot el catàleg, no, trieu Montcada i Reixac. Així veureu si el document el tenim a Montcada i Reixac. Feu la cerca i veieu que posa aquí la gramàtica de la fantasia. Doncs entrem a dintre i veieu, posa Montcada i Reixac a l'Hisenda disponible. Per tant, aquest el podeu demanar, perquè sí que el tenim. Llavors, un cop ho teniu, doncs apunteu aquí tants llibres com vulgueu emportar-vos. Potser no sabeu quin llibre us voleu emportar, però voleu un llibre de cuina, o voleu una pel·lícula de terror, o voleu una novel·la de ciència-ficció. Doncs ens podeu apuntar això. Vull un llibre de cuina, una novel·la de ciència-ficció i una pel·lícula de terror. Nosaltres triarem aquests tres llibres i us els proporcionarem. Després, si hi ha alguna cosa més que vulgueu afegir, ho podeu fer aquí en aquest apartat d'observacions. Cliqueu a següent i fixeu-vos que heu de dir que heu llegit la informació bàsica sobre protecció de dades. Envieu i un cop heu enviat, us diu que rebreu un correu electrònic per confirmar si tenim el llibre o no i el dia i l'hora que heu de passar a recollir-ho. Segurament seran les condicions que vosaltres heu posat, però a vegades podem tenir llibres a la biblioteca que estan disponibles, però que ens costa de localitzar i que estan perduts. Per tant, espereu-vos sempre a rebre aquest correu de confirmació. I en cas que vulgueu contactar amb nosaltres, ja sabeu el telèfon en aquest cas de la Biblioteca Elisenda de Montcada i el correu electrònic. Molt bé, doncs us esperem ben aviat. Fins ara!